L'Ajuntament de Montuïri no se suma al suport de la continuïtat de Ràdio i Televisió de Mallorca. La moció que va ser inclosa en el ple d'ahir vespre no va sortir endavant. El batle Jaume Bausà del Partit Popular va deixar clar des del principi que el seu grup, amb 6 representants, hi votaria en contra. La resta de grups, amb 3 vots, sí que varen donar suport a l'ens públic.